Doncs ja ho tenim aquí, estem a punt de posar punt i final a la temporada 2021-2022. Com molts de vosaltres ja sabreu, diumenge 24 d'abril, aquest diumenge, serà el darrer dia de la temporada. Una temporada que ha durat 5 mesos i que ha estat fantàstica després de 2 anys molt complicats per la pandèmia. Per celebrar-ho amb tots vosaltres, aquest diumenge 24 d'abril, tots aquells que tingueu forfait de temporada podeu convidar a esquiar un amic. Veniu i acomiadarem la temporada tots plegats. Més coses. La setmana que ve, quan guardeu l'anorac, les botes, els esquís, les taules, recordeu d'endreçar bé també els vostres forfets de dia o els vostres abonaments de temporada, perquè la temporada que ve aquests suports us serviran. L'únic que haureu de fer llavors serà entrar a la web de Masella, teclejar aquest codi, aquest número de referència que hi ha aquí i recarregar els vostres forfets. Després ja podreu venir directe a pistes i no haureu de passar ni per oficines, ni per la taquilla, ni per cap màquina expenedora. Anireu directament al remuntador i cap al munt. És còmode, és ràpid, és pràctic i és molt més sostenible. Els usuaris dels armaris guardaesquís podeu tornar les claus aquest cap de setmana o en última instància dissabte 30 d'abril, que l'oficina estarà oberta d'11 del matí a 2 del migdia. Queden, doncs, 3 dies de temporada, dijous, divendres i dissabte, i volem saber quin temps farà. Ara mateix està nevant. Eloi Cordomí, quin cap de setmana ens espera? Doncs mira, Anna, encara tindrem una altra nevada abans d'acabar la temporada que podria arribar dissabte. De moment, però aquest divendres, potser algunes estones de sol al matí, a la tarda se van nuvolant, sense precipitacions, i dissabte sí que arriba una altra borrasca, tindrem un temps canviant, amb ruixats en qualsevol moment del dia, cota neu que anirà baixant, dels 1.800 metres anirà passant cap als 1.600 o 1.400 metres de cara a la tarda, i per tant acabarà nevant en qualsevol cota de l'estació. Es poden acumular entre 5 i 10 centímetres, seran nevades febles, amb una mica de vent a les cotes altes, temperatures de fins a 3 graus sota zero a les cotes més altes, uns 3 graus positius a baix al pla. I diumenge, doncs jo crec que tindrem el dia perfecte per acabar la temporada, perquè tindrem més sol que no pas núvols, neu acabada de caure, vent que anirà fluixant i temperatures que es recuperen. Així que una bona traca final, un bon dia per rematar la temporada aquí a Masella. Moltes gràcies, Eloi, per aquesta previsió d'avui, però sobretot per estar amb nosaltres setmana rere setmana oferint-nos aquestes previsions de temps tan acurades en una temporada que va estar marcada al desembre per les nevades fortes, al gener i al febrer per un anticicló que semblava que no marxava mai, i al març i a l'abril per un moviment meteorològic que ha tornat, que no s'acaba i que ens fa regals sorprenents com aquesta nevada avui a dia 21 d'abril. Moltes i moltes gràcies. Res, doncs moltes gràcies a vosaltres per deixar-me fer les previsions en aquesta temporada que potser ha estat una mica estranya, no? Perquè a tots ens agrada anunciar més nevades i més intenses, però sí que és veritat que hem tingut la neu en el moment adequat, no? Al començament de temporada. Després hem tingut molts dies de sol, sense vent, sense boires, per poder gaudir de l'esquí amb calma. I finalment hem acabat també contents amb les nevades que ha fet el mes de març, ara també a l'abril. Així que acabem amb bon regust de boca, amb ganes de passar un bon estiu i sobretot amb ganes que el mes de novembre la neu torni ben aviat per començar la temporada el més d'hora possible. A tots vosaltres, gràcies també per seguir-nos i ens veiem demà divendres, dissabte o diumenge. Diumenge, aquells que teniu abonament de temporada podeu convidar a esquiar una mica. A més, s'està organitzant una baixada en banyador per aquelles valentes i valents que us atreviu a acomiadar d'aquesta manera tan original la temporada aquí a Masella.